El Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya acollia el passat dimarts 5 de març la presentació del llibre Turbulències, de Domènec Jofresa. La presentació s'emmarcava dins el cicle literari Lletres i Societat Industrial, que pren com a bases la ciència, la tècnica i la societat industrial. L'objectiu del cicle és donar a conèixer obres literàries que retraten un context de canvi social com a resultat dels processos d'industrialització a Catalunya. L'escriptor ha de pretendre lligar un argument inventat amb alguns fets històrics que siguin congruents. L'avantatge de la novel·la històrica està també en què aporta a la societat alguna cosa que crea naturalesa i que provoca que algú, si no sigui més intel·ligent, almenys sigui més coneixedor d'elements en la vida. En aquesta ocasió, l'obra protagonista ha estat Turbulències, un retrat de la postguerra que fa reviure els aspectes més emocionals d'aquells anys grisos, prenent l'aeronàutica com a fil conductor.